Un any més, l'esgrima del més al nivell internacional arribava a Terrassa. El pavelló de Can Jofresa acollia una edició espectacular de la Copa del Món d'esgrima en la modalitat de floret masculí júnior, que tornava a Terrassa després d'un any d'absència. La participació va ser elevadíssima. Finalment, 158 participants de 29 països i 8 dels 10 millors tiradors de la modalitat. Bé, bueno, estem molt contents perquè un cap de setmana més Catalunya està acollint el millor de l'esgrima mundial, en aquest cas de la categoria júnior de floret masculí. Hem tingut 158 participants de 28 països, que és la participació més alta que hem tingut mai en aquesta competició, i han estat presents els primers classificats tant de l'individual com dels equips, que dels 15 equips que tenim avui són els 12 primers del món. Llavors, qualitativament, el nivell altíssim, i quantitativament, doncs molt bo, i sobretot perquè demostra una evolució positiva de la competició que cada any rep més gent i que ja haurem de veure en el futur replantejar-nos com els encabim a tots. Estem parlant de que dels 10 primers del rànquing de la Copa del Món han vingut 8 dels 10 primers. Per tant, estem parlant dels millors, senzillament dels millors. La última competició abans del Campionat del Món, per tant, és classificatòria i és on s'acaben de jugar les últimes places, doncs fa que sigui una prova molt competida i el nivell de competitivitat dels tiradors sigui altíssim. Per equips, no va fallar cap de les potències esgrimístiques de la modalitat de floret: França, Itàlia, Rússia o Japó, entre d'altres. La prova individual va estar dominada amb contundència per Tommaso Marini. No va donar opció als seus rivals a disputar-li el títol, tornant a donar a Itàlia el triomf a terres agrenques. El Ciutat de Terrassa incorporava aquest any la prova per equips. A les competicions per equips, els tres tiradors d'un es creuen amb tots els de l'equip contrari, generant un encontre per relleus a 45 tocats. I sovint no és tan important la presència d'una estrella a l'equip com que la força dels tiradors sigui compacta i sàpiguen sincronitzar estratègies. I l'equip de Rússia, que en virtut del rànquing dels seus tiradors es perfilava com a gran favorita, es veia superada per Hongria. Just a la pista al costat, França s'imposava a Itàlia amb un equip més compacte. La caiguda de les favorites Rússia i Itàlia obria la porta a la sorpresa i el camí per equips com Estats Units, Japó o Hongria i disputessin a França la primera posició. A semifinals, Estats Units queia contra França i Japó superava Hongria. La final va ser vibrant i plena d'alternatives, tot i que els primers encontres presagiaven el contrari. França adquiria un avantatge de fins a 7 tocats, però els japonesos, lluny de rendir-se, treballaven per forçar els errors ofensius francesos. Els darrers parcials van obsequiar el públic amb 3 alternatives en el marcador. Al final, l'estrella francesa, Valérien Rogier, es va acabar imposant i donant al seu equip el 45-40 final.